Soc l'Anna Navarro Descalç. El 1992 vaig marxar a viure als Estats Units. Vaig acabar a San Francisco, a Califòrnia, i al cap de molt poc ja vaig començar la meva primera petita startup. Ara farà unes 5 o 6 setmanes vaig rebre una trucada molt important del president Puigdemont, que em va preguntar si l'acompanyarien a la seva candidatura, no? I evidentment és un pas molt a pensar, no? Perquè no me l'esperava la pregunta, però evidentment quan et truca el president Puigdemont, al cap de pocs dies ja vàrem dir que sí, amb la meva família, i aquí estem per aportar, per ajudar, per posar el meu petit gra de sorra i totes aquestes coses que us explicava, no? Que m'he mogut molt pel món, hem portat empreses molt grans i espero poder aportar tots aquests coneixements per Catalunya. He decidit fer el pas i acompanyar el president Puigdemont. Necessitem aixecar Catalunya i necessitem projectar-nos al món. El 12M, mobilitzem-nos. Cap vot a casa, sisplau.